El CSG té casa renovada. Després de mesos sense poder trepitjar el pavelló Virrei Amat, tots els integrants de l'entitat celebren l'estrena de les noves instal·lacions. Una estrena emocionant, en la qual l'alcalde Xavier Trias no hi ha volgut faltar. Continuem fent una aposta important per l'esport, però la gràcia de tot això és que hi hagin aquests clubs, aquestes entitats que fan la feina, que fan la feina. I us dediqueu a formar, us dediqueu a promoure els valors de l'esport, a l'esforç, les actituds, el ser capaços de crear convivència, de crear solidaritat entre tots nosaltres. El CSE, secció esportiva Santa Eulàlia, tot i que no és l'única, sí que és l'entitat que més us fa de la instal·lació. Compta amb escola i 22 equips de bàsquet, secció de gimnàstica rítmica i un grup de manteniment per a la gent gran. Ningú del club s'ha volgut perdre aquesta estrena, en què també s'ha fet la presentació oficial de tots els equips i seccions. Un pavelló nou, amb vestidors nous, que això ens agrada als jugadors, unes castes noves, amb el que implica això que tothom coneix el pavelló nou, més gent i tot. Jo estic content del pavelló, hem guanyat molt, és el nostre pavelló. És casa nostra. La gent gran està molt contenta, els vestidors els han posat acondicionats per ells, estan molt contentes. Jo aquesta instal·lació porto ja 13 anys i la veritat és que la millora ha sigut una passada. Les obres, amb un pressupost de 2,15 milions d'euros, han servit per renovar tota la pista poliesportiva, des del sostre fins al parquet. També s'han rehabilitat els vestidors, els lavabos i els despatxos administratius i s'ha construït una nova escala d'emergència i un nou magatzem.